crec que personalment he tingut ocasió a moltes i molts de vosaltres dir-vos-ho personalment, però ara, així que estem en públic, ho vull dir també institucionalment, és un goig, és un plaer veure aquesta sala plena eh, amb la part de dalt inclosa tot el dia i tantes persones doncs, que heu tingut l'amabilitat i, i el desig de compartir una reflexió al voltant d'un tema que és capital per la ciutat de Barcelona, pel conjunt del país també, però que és, diguem-ne, el tema de la innovació i l'educació. Per poder parlar d'innovació i educació a Barcelona i el paper dels poders públics, en aquest cas de l'administració local, de l'Ajuntament, en aquest àmbit, trobo que és oportú, resulta important, poder contextualitzar on estem parlant d'aquesta innovació i aquesta educació en quina ciutat i quin és el context que envolta aquestes qüestions. No fos cas que ens penséssim que allò que passa en aquest àmbit local, la ciutat de Barcelona, no té connexions globals amb el que passa en el context més immediat o més ampli en el qual doncs, el nostre municipi hi està inserit. I en aquest sentit, preguntar-nos per què és el que passa o què és el que hi ha al voltant de la innovació i l'educació en l'àmbit doncs, del nostre país, Catalunya, de l'estat de referència, l'estat espanyol, o del marc polític ampli de la Unió Europea, ens ha de conduir necessàriament a identificar una tensió, una tensió que ens defineix bàsicament el que és avui dia d'una manera bastant sintetitzada el context educatiu i com aquest context educatiu se situa en l'àmbit no només de la innovació, sinó de l'educació en general. I aquest, aquesta tensió ve definida per dos vectors que entre si generen una tensió precisament no gaire favorable a l'àmbit de la innovació i de l'educació. Em refereixo, per exemple, a un context normatiu que jo definiria com a regressiu en matèria de drets i de llibertats, un sistema de normes regressiu, que aquest matí doncs, en Joan Major ja ens ha explicat el per què, quan ens parlava dels capitals financers i de com aquests capitals troben en l'educació un nou àmbit per eixamplar els seus tentacles i, per tant, diguem-ne, seguir produint-se i reproduint-se però que això, d'alguna manera, també ve en combinació molt estreta amb un altre vector que des de l'àmbit social podem identificar, jo crec que com a subversiu, des de la perspectiva de que cada cop més, i a tot arreu d'aquests diferents contextos, Barcelona, Catalunya, l'Estat i Europa, està sent, d'alguna manera, important des de la perspectiva dels moviments socials i des d'una necessitat de canvi. El que podem parlar des d'aquesta lògica més subversiva, que en la, en la cara podríem parlar de moviments socials 15M o de moviments polítics que porten a terme el que seria transformacions en l'àmbit local o en altres dimensions per tal, diguem-ne, d'assolir aquesta justícia educativa però també social de la qual els anteriors ponents ens parlaven, però també, diguem-ne, en el revers i la creu d'aquesta lògica més subversiva, també ens trobem els populismes incipients, que jo crec que a moltes i molts de nosaltres ens generen inquietud i tensió arreu. Aquest és, des de la meva perspectiva, el context en el qual hem de situar parlar d'educació i d'innovació a la ciutat de Barcelona perquè a la nostra ciutat aquestes dues dinàmiques, aquests dos vectors també hi són presents. A Barcelona, en tant que part, diguem-ne, d'aquest context polític del qual en parlàvem, estem patint directament unes normes des de la nostra perspectiva política regressives. Parlo de la lletra de la LOMCE o parlo de l'esperit en algunes ocasions de l'ALEC, i a la vegada estem en una ciutat en la qual estem vivint ja des de fa un temps, des de fa uns quants anys, i crec que per sort de totes i tots nosaltres, una lògica de recerca, un afany i un desig de construcció del comú. És a dir, vivim en una ciutat en la qual des de la perspectiva educativa cada cop és més les persones que estan reclamant que aquesta educació sigui pública, així, per exemple, ho demostren les evidències en relació als processos de preinscripció i matriculació any rere any, i que, a més a més, sigui de més qualitat. La ciutat de Barcelona dona tota la impressió que vol passar pàgina als 35 anys de model educatiu de la transició, democràtica de l'estat espanyol. Un model de transició inspirat en la columna vertebral de la llei orgànica del dret a l'educació i que a través de la concertació del sector privat ha intentat donar resposta al que era un avenç a una situació doncs, de l'educació franquista absolutament retrògrada cap a un escenari de major i millor democratització. Però ara per això ja està gairebé formant part del passat. Ara ens hem de situar en una altra lògica que no pot ser una altra que la de l'educació de, del bé comú i d'intentar observar i analitzar de quina manera volem que aquesta educació vulgui ser més pública i de més qualitat. Perquè en aquests continents hi poden cabre molts continguts i aquí està precisament un dels rovells de l'ou. Aquesta és, per tant la nostra ciutat. Una ciutat que pateix, com dic, normes que no ajuden precisament a la innovació en els termes que l'Aina i en Joan precisament ens apuntaven, ens parlaven, de redistribució, per exemple, de les relacions de poder o d'identificació dels elements substantius i capitals del conjunt del, del sistema, una innovació que precisament en aquest context que defineixo no facilita que la segregació que Laina denunciava i la competició entre centres sigui cada cop un aspecte menor i que per tant la seva reclamació de que els poders públics tinguem cada cop més i millor presència per intentar regular i ordenar totes aquestes iniciatives es fa certament difícil perquè el món de l'economia continua mantenint d'alguna manera al món de la política i la societat, precisament des d'algunes lògiques, en bona part hi desconfia. I per tant, diguem-ne, ens trobem en una situació d'una doncs, certa complexitat. Però que sigui complex no vol dir que hàgim, realment de fer front al repte i per tant diguem-ne tenir la capacitat, tenir la il·lusió i tenir la possibilitat de fer-hi doncs passos endavant. Per tant, és responsabilitat dels poders públics, també de l'administració local, també de l'Ajuntament de Barcelona, promoure la innovació educativa. I des de quina perspectiva doncs jo m'agafaria i m'ha resultat absolutament eh, significatiu i, i, i m'ha abocat realment molts dels elements que avui volia compartir amb totes i tots vosaltres la, la cita que feia l'Aina la, en relació a la professora Guerrondo no? quan parlava d'innovació i transformació perquè precisament entenc que un ajuntament un poder públic local el que ha de fer precisament no és tant promoure canvis estructurals des de la lògica micro dels centres educatius. Entenc que doncs, les persones que ens dediquem a la política educativa no som els que hem d'anar a les aules a innovar ni generar processos d'aquesta naturalesa, sinó més aviat incidir perquè en el macro aquests canvis estructurals que reclamava en Joan des de la perspectiva realment d'anar a aspectes substantius, duradors en els temps, sostenibles, i de profund calat siguin, puguin ser una realitat. Per tant, diguem-ne, aquest Ajuntament, en matèria de política educativa, el que humilment intenta és generar models alternatius a la norma regressiva. Un Ajuntament no pot contradir ni anar, diguem-ne, a deslegitimar la norma superior existent, des del nostre punt de vista, però sí té la capacitat de demostrar que la norma actual precisament és la que ens impedeix avançar i això ho pot fer precisament a partir de generació de models alternatius, forts, positius, que permetin orientar un determinat camí cap a una altra direcció. I en segon lloc, canalitzar la demanda social. Aquest govern municipal treballa de totes totes per al ja anomenat apoderament de la ciutadania. El poder de l'educació continua segrestat en mans de la burocràcia, ja s'ha dit, i en mans també dels mercats que no sempre entenen que l'educació, precisament com deia abans, és un bé comú. És precisament per això que hem de tenir la possibilitat de recuperar el poder de l'educació per tornar-lo a posar en mans de la ciutadania com és el lloc on li pertoca, en una societat que es vol autènticament i radicalment democràtica. I com es fa això? Doncs innovant. Però, com us deia, entenem que, que l'Ajuntament d'Innovació Educativa, i permetem que ho digui així de ras i curt per la premura del temps, eh, doncs n'ha de fer poca. La innovació l'han de fer les i els protagonistes de la comunitat educativa, que no és l'administració pública. Són el professorat, les famílies, l'alumnat, els agents, les actrius educadores dels entorns, de les comunitats, les que des del nostre punt de vista han de tenir aquesta capacitat i aquesta possibilitat de generar i construir la innovació. Això vol dir que, per tant, l'Ajuntament no ha d'innovar. Nosaltres creiem que sí, i hem vingut per promoure-ho i per enfortir-ho. Innovar des de quina perspectiva? probablement educativa no, sinó política. I quina innovació política? Doncs la innovació política que permeti generar les condicions perquè la innovació educativa que les protagonistes i els protagonistes han de poder dur a terme des de la seva perspectiva i des del context en el qual estigui relada. I la nostra innovació política se situa en la transformació, des d'aquesta de lògica estructural i macro, de lògiques que, al nostre entendre, estan fonamentades en el que seria la perspectiva de la norma regressiva que en aquests moments ens acompanya i que, d'alguna manera, rebutja la majoria del context social de la nostra ciutat perquè no va amb ells i consideren que ja ha passat a una altra època. Quines són aquestes deu lògiques d'innovació política sobre les quals estem intervenint? La primera és que volem promoure i estem promovent una transformació progressiva del que seria la lògica del dret a l'escolarització cap a una lògica al dret a l'educació. Sabem que l'educació, i en Joan en recordava, que dissortadament no tenim en el nostre país un departament d'educació, tornem a tenir un departament d'ensenyament, Sabem, com deia, que la lògica del dret a l'educació ens permet precisament combatre la segregació i tots aquells efectes nocius que, com a sistema educatiu, ens estan impedint assolir els factors i les quotes de justícia educativa i social, per, de, per definició, que una societat com la barcelonina ens mereixeria. El dret a l'educació en el lleure està reconegut a l'ALEC però no forma part estructural del dret a l'educació des d'una perspectiva ni constitucional ni diria gairebé tampoc estatutària. Des d'aquest punt de vista es fa difícil, per exemple, que els poders públics, si aquest dret no està reconegut des d'aquesta perspectiva, puguem impulsar mesures amb la mateixa fortalesa i amb la mateixa capacitat des de tots els punts de vista tant de regulació com d'inversió econòmica que podríem fer en altres àmbits com podia ser l'escolar. No? És per aquest motiu que, conscients com som, de l'abast i la profunditat del que representaria, per exemple, doncs que aquesta educació en el lleure de base comunitària formés part del dret ample a l'educació. Que l'educació de les persones adultes no fos un apèndix marginal del sistema educatiu, sinó que també quedés incorporada en el que és aquest dret a l'educació. Que el dret a gaudir de la cultura a totes les edats també formi part d'aquest dret a l'educació que el dret entre els zero i els sis anys a l'educació sigui un dret profundament reconegut, amb totes les conseqüències des d'una perspectiva de la, de la política educativa, és un repte que nosaltres de cara doncs, a l'any 2017 ens plantegem reflexionar, aprofundir i establir estratègies a partir d'un simposi internacional que ens ha d'il·luminar de la mateixa manera que també ens està il·luminant aquesta aquesta jornada amb els ponents i els ponents de qualitat que ens acompanyen des de la perspectiva avui de la innovació. La segona lògica que des del nostre punt de vista volem promoure i estem treballant per intentar eh, revertir és la de passar d'una lògica política de l'educació classificada a simplement la lògica de l'educació. Estem a l'any 2016 i continuem parlant de l'educació formal, no formal i informal. Poc es pensava Philip Coombs l'any 71 quan li van demanar des de la UNESCO que fes un estudi sobre l'estat de l'educació en el món i la crisi de l'educació en el món, fixeu-vos si ve de lluny la crisi educativa, que els, les seves categories que va utilitzar per fer aquest estudi serien tan exitoses i tindrien un impacte tan profund en la política educativa, tant que, com dic, insisteixo, estem al 2016 i continuem classificant l'educació amb educació formal, no formal, informal, la formal, l'escola, la no formal, la del lleure, la dels adults, la informal, la de la televisió. Encara ens ho creiem, això? Aquesta lògica ens ajuda realment a transformar des d'una perspectiva d'innovació educativa procliu a sistemes de major justícia social i d'equitat? Al nostre entendre, la resposta és no. La lògica que ens permet superar això és poder parlar d'educació, perquè si mirem ras i curt a l'horari d'un centre d'educació primària, veurem fàcilment que el 40% del temps que l'infant està en el centre educatiu està en mans, per dir-ho d'alguna manera, de l'educació no formal, estricto senso, per un 60%, 65% de l'educació formal estricto senso. I l'educació informal que porten els alumnes des de casa amb tot el bagatge que significa el seu accés al coneixement a través de TIC del, del món digital i de tots aquests altres elements. Voleu dir que encara estem amb en aquestes fronteres tan predefinides com perquè ens permetin aquests esquemes d'anàlisi fer front a una dinàmica d'innovació? des de l'Ajuntament de Barcelona creiem que és important desprendre'ns d'aquestes categories i parlar de l'educació en majúscula amb la perspectiva i la clau precisament que això ens permeti situar i contextualitzar el profund valor educatiu de totes i tots els actors educatius que hi ha a la ciutat en unes condicions d'igualtat des de la perspectiva de drets i de possibilitats que al cap i a la fi això no deixa de ser el somni tan llarg en aquesta ciutat de la ciutat educadora. Tercera lògica, passar de la lògica del centre escolar al centre educatiu. A aquest govern municipal li encantaria que els centres, els equipaments físics que avui dia en diem escoles i instituts, en poguéssim dir centres educatius, simplement. Centres en els quals potser durant el matí hi ha doncs, activitats lectives, amb professorat, que condueixen a unes determinades pràctiques educadores, però que durant el migdia i la tarda s'omplen d'altres membres de la comunitat, del territori, que de manera complementària treballen i utilitzen aquest entorn per a altres pràctiques educatives, que probablement aquesta perspectiva permet i facilita els vasos comunicants comunitaris entre els que van en un horari i en un altre fent determinats tipus d'enfocament estem parlant, en definitiva, d'educació comunitària, d'una educació que, per exemple, des de Barcelona no partim de zero i comptem amb l'experiència ja doncs, de molts anys i de molts èxits, per exemple, del temps de barri, dels patis oberts, que ens permeten i ens faciliten doncs, poder dur a terme aquesta lògica de centre educatiu. Però hem d'anar molt més enllà i crear condicions des dels de poders públics perquè aquestes experiències siguin més exitoses, més reeixides i més generalitzades. La quarta lògica és la d'intentar transformar la perspectiva d'un model de gestió del sistema a un model de lideratge del sistema. Això en Joan ja hi ha fet referència. No? És, hi ha algú a Houston que estigui realment pensant en el projecte de política pública d'educació del país, en aquest cas concret de la ciutat, voldríem que fos la resposta sí. I nosaltres sempre, com a Ajuntament, hi serem asseguts, assegudes, per parlar i dialogar amb qui pertoqui, per poder-ho fer realitat. Deixar de banda la lògica de la gestió per entrar en la lògica del projecte i del projecte liderat ens ha de permetre realment generar millors condicions per a la innovació educativa. I això ho estem promovent des de ja fa un bon temps a partir de la transformació de diversos instruments com el Consell Escolar Municipal, el Consell de Coordinació Pedagògica, perquè esdevinguin realment actors col·lectius que miren i pensen pel bé comú i que ho fan des d'una perspectiva de lideratge del contingut i del missatge de la política educativa. I també aquest model de lideratge l'estem impulsant i el seguirem impulsant des de les 11 taules ciutadanes que per temes diversos, des de les segones oportunitats educatives fins a l'educació de les persones adultes, la formació professional, al 03 i tants i tants altres temes tan importants per l'educació de la nostra ciutat, hem de desenvolupar i ja tenim en marxa. Cinquena lògica Passar d'una governança de l'especialització i la fragmentació a una governança molt més integrada. L'Ajuntament de Barcelona s'ha sent privilegiat entre la resta de municipis del seu país perquè disposa de més i millors instruments per poder dur a terme, per poder impulsar i per poder influir en la política educativa que passa en la seva ciutat. Disposem del Consorci d'Educació de Barcelona, un instrument fonamental clau de la política educativa municipal. Disposem de l'històric i essencial Institut Municipal d'Educació, sense el qual no podríem entendre el valor i l'èxit de la política educativa a la ciutat de les últimes dècades. Disposem del Departament de Barcelona Ciutat Educadora, que ens recorda i situa en el context més enllà de l'educació el valor de la ciutat educadora i ens permet aprofundir de manera constant en aquesta lògica i també no podem oblidar l'Associació Internacional de Ciutats Educadores que dibuixa un context ampli i ric d'intercanvi a nivell internacional al respecte. Per tant, no és des de la lògica de l'exclusió d'aquests diferents instruments municipals que nosaltres volem construir la política educativa que permet construir condicions per la innovació, sinó des de l'articulació del bo i millor que cadascun d'aquests instruments pot garantir d'una manera integrada i articulada. I aquesta jornada d'avui n'és un bon exemple, perquè a més a més de paraules ens agrada treballar amb fets. Aquesta jornada és el resultat i el fruit d'una col·laboració intensa precisament entre aquests quatre instruments de política educativa municipal, el Consorci, l'Institut, el Departament, l'Associació, que han fet possible un programa compartit i integrat i situar anells comuns sobre un mateix escenari. La sisena gran lògica que nosaltres estem disposats i estem treballant per revertir, per generar aquestes condicions, és passar d'una perspectiva de l'èxit educatiu com a excel·lència acadèmica per una perspectiva de l'èxit per tothom. Això és un ADN molt incorporat en el que és la ciutadania de Barcelona, els diferents instruments dels quals ens dotem així ho, ho tenen i per això volem avançar durant aquest mandat en una perspectiva d'enfortir més i millor amb aquells i aquelles que, doncs, tot i haver disposat d'oportunitats educatives, no se n'han acabat d'en sortir. Potser perquè les oportunitats que els hi han estat ofertes no encaixaven ni tenien sentit amb les seves pròpies necessitats individuals i familiars. Per això, portem ja sis mesos obrint una línia de treball per la perspectiva de les segones oportunitats educatives, sense cap mena de dubte, el paradigma que ens ha d'entendre ens ha d'ajudar a situar condicions per a la innovació educativa molt més enllà de l'ensenyament obligatori i, sobretot, molt més al costat d'aquells que no han pogut escapar de la segregació o de l'exclusió educativa educativa. Satena lògica, passar d'unes polítiques generalitzades a unes polítiques contextualitzades. No podem utilitzar una política idèntica per als 73 barris de la ciutat de Barcelona. I és per això que ens sentim molt orgullosos de que un dels tres vectors, conjuntament amb l'ocupació i l'habitatge, que defineixen el Pla de Barris, en vigència des de fa pràcticament ja nou mesos, sigui l'educació. L'educació al cor del pla de barris. 18 barris prioritaris on la gent més sofreix, on la gent veu els seus drets i llibertats més vulnerats i on l'educació es dibuixa, com dic, com una de les tres columnes vertebrals, un dels tres pilars que ens ha de permetre sortir-nos-en. Un pla de barris que, encaixant amb la lògica de la governança integrada que us deia anteriorment, s'ha fet de forma compartida precisament entre a l'Institut Municipal d'Educació, al Consorci d'Educació, al Foment de Ciutat, al Departament, l'Associació, tots els actors de política educativa municipal en línia per fer d'una proposta educativa del Pla de Barris un element coherent i integrat. Vuitena i avantpenúltima lògica. Passat d'una lògica i d'una política centrada en el centre, a una lògica i una política centrada en la xarxa. Sobre això, jo crec que tant el Joan com l'Aina, com aquest matí també, en Miquel i l'Àngel, ens han donat molts bons exemples i no m'extendré. Només per anunciar la bona notícia que en aquests moments ja tenim de forma experimental una proposta educativa en un dels barris de la ciutat, el barri del Baró de Viver, en el qual estem veient i estem esforçant-nos per construir amb el Consorci i l'Institut, fonamentalment, una perspectiva educativa de model de xarxa educativa que amb els diferents actors i actrius del territori ens permeti visualitzar de quina manera podem més i millor donar respostes a les necessitats que la població d'aquest entorn està demanant. I tot això des d'una perspectiva empoderada de la ciutadania. Avant, eh, avant penúltima, novena lògica, passar d'un focus sobre els actors a un focus sobre les relacions que els diferents actors estableixen entre si. Si volem crear condicions des de l'Ajuntament d'innovació política, i hem de fer innovació política, per tal que la innovació educativa sigui una realitat exitosa, ens hem d'esforçar no tant d'invertir en formació o en increment de recursos, de determinats col·lectius o sectors, sinó que ens hem d'esforçar en invertir en la generació d'espais comuns i compartits, d'identificació de necessitats i de co, permet-m'ho, Joan, producció de polítiques i de projectes que responguin realment a les necessitats identificades. I, per tant, el que importa probablement al cap i a la fi des d'una lògica de sostenibilitat de les polítiques de la innovació política que nosaltres pretenem és precisament la possibilitat de que puguem subvertir moltes de les relacions. Això és el que ens explicaria, per exemple, el fet del Boscan i l'Ausias Marc. Per què dos instituts, un al costat de l'altre, doncs tenen lògiques tan diferents? Probablement perquè el sistema de relacions aventura la hipòtesi que han establert entre si, doncs és diferent. I, per tant, no és que hàgim de posar més professorat en un centre que en un altre, sinó que ens hem d'esforçar en veure de quina manera podem revertir la lògica de les relacions, del sistema de relacions construït en un cas o en un altre. I desena innovació política, desena lògica que nosaltres creiem que hem d'impulsar i estem impulsant, passar d'un govern o d'una política governamental que pugui ser interpretada, no sempre necessàriament executada, però sí interpretada, de la imposició a una lògica de govern de la seducció. Aquest govern municipal vol aplicar una política educativa i vol compartir i co-construir una política educativa des de la seducció, des de l'acompanyament, des del de diàleg permanent, des de la proximitat i no només des del que és la presa de decisions que arriba al territori i el diàleg s'estableix en el territori per veure com s'aplica aquesta decisió, sinó des de la mateixa arrel del debat i la discussió de la decisió mateixa. És així com entenem que ha de funcionar la política i és així per això que estem obrint tots aquests fronts de transformació política dels diferents espais. Aquestes són les ideològiques des de les quals l'Ajuntament de Barcelona en política educativa en aquests moments està fent front amb exemples concrets que avui no tenim ocasió de poder relatar amb extensió. Alguns d'ells sí, a continuació tenim una taula rodona en la qual tindreu l'ocasió, jo diria també el luxe d'escoltar persones fantàstiques que us donaran detall d'alguns d'aquests projectes. I per tant, diguem-ne, el que ens emplacem entre totes i tots és que des d'aquesta jornada i un cop compartit el que entendríem aquest full de ruta d'innovació política per afavorir la innovació educativa, tinguem ocasió i oportunitat de poder-nos implicar en alguna o altra de les línies. Veig eh, pràcticament a totes les persones que esteu en aquesta sala en un lloc i en un altre la possibilitat, diguem-ne, d'implicació. Ja esteu implicades i implicats. Esperem que aquest Ajuntament estigui a l'alçada de les vostres expectatives a l'hora que aquesta implicació pugui esdevenir realment un marc d'articulació, d'energies i sinergies que ens permetin aconseguir el que ja s'ha dit a moltes ocasions, que la innovació educativa ens comporti majors quotes de justícia educativa i social, d'equitat i, sobretot, jo diria, permetem que acabi amb aquestes paraules, de dignitat de totes i cadascuna de les ciutadanes i ciutadans de Barcelona. Moltíssimes gràcies.